Serà el segon any que el Keanu participa en el programa Immersió de la Fundació Mercet, una entitat que promou l'ensenyament de valors a través del futbol. Té 16 anys i arriba d'Austràlia, un dels 40 països dels quals provenen els 400 joves que formen part de l'estada anual, un projecte que va més enllà del joc de pilota. A mi m'agrada el que més entreno, perquè sempre està... En máxima velocidad, todo. En Australia es más bajito, menos nivel, por eso me gusta más. Y mis compañeros, es como una familia aquí. A mí me encanta la intensidad que los entrenadores ponen en, en cada entrenamiento y compartiendo la habitación con los chicos después de los entrenos también es muy importante porque ahí los, los conoces y te haces amigos y todo eso y me, me parece bárbaro. El centre compta amb una residència, escoles i universitats associades, a més de l'equip Centre Europa Tecnofútbol, amb el qual competeixen. La clau és formar els joves i integrar-los gràcies a l'afició que comparteixen. La cultura d'un xico d'Indonèsia, con un xico de Rússia, con un xico de Colòmbia, con un xico... Pues claro, cultures totalmente distintas. Tratamos de eh, que interactúen mucho entre ellos constantemente en una residencia donde comparten muchísimas cosas y aprenden a valorar cosas que... Eh, Nosotros en un país entendemos como normales, pero que en otros países no tiene nada que ver. Se habla de un idioma que es el el fútbol, entonces que uno puede jugar al fútbol o cualquier deporte en cualquier parte del mundo, ¿no? Sin poder tener mucho para hablar, pero como aquí se trabaja mucho la inteligencia, es muy rápido la integración. Ser honest, humil i humà són els pilars per formar part del projecte, els valors representats amb les tres axes que els jugadors ja porten inscrits a les samarretes.